Tenim Mireia López, que aquest any està millorant cursa a cursa, inclús avui també ha millorat, ha fet marcar la temporada, però insuficient per una dichosa centèsima. Quines són les teves opinions al respecte? Bueno, tinc sensacions molt bones. Jo crec que estic per fer bona marca. No acaba de sortir, però estic convençuda que el sub-23 sortirà. És una llàstima perquè al final quedes fora per una centèsima, però bueno, estic contenta per la Marina La Mata, que sempre està allà, i també s'ho mereix. Segur que ho milloraràs i estarem atents al sub-23. Molta Moltes sort. Gràcies.